Diàlegs des de la docència, amb guió de José Antonio Martínez Moreno i interpretació de Jordi Abad, ens presenten les reflexions d'un professor des de la taula de la seva aula. Per tant, la nota final dependrà del resultat d'aquest examen i de les avaluacions trimestrals. Les aules són les mateixes, els bancs els mateixos, l'edat és la mateixa, però els temps han canviat. Abans jo era l'alumne i ara sóc el professor. La nostra societat es troba activada principalment per ressorts materialistes. Ja us vaig parlar sobre això en una altra ocasió. L'hedonisme és la característica que millor defineix el nostre comportament. És l'ànsia de possessió i de consum el que ens porta a un carreró sense sortida. Així, pretenent aconseguir una vida més plena i feliç, únicament aconseguim cremar un darrere l'altre desitjos que no satisfan i que no ompliran mai el sac foradat de les nostres veritables necessitats. En inevitable coherència, els nostres fills aprenen convivint amb l'exaltació d'aquests valors que resulten intranscendents. Tampoc la institució escolar funciona al marge del sistema social en què s'integra. Per això reflecteix les seves contradiccions, perquè propugna una formació ètica i moral que va més enllà dels valors intranscendents, encara que, al mateix temps, es mou atrapada per la recerca de tasques fàcils, ràpides i efímeres. També hem afirmat que els alumnes de les nostres escoles es mostren disposats a l'esforç i al treball quan l'activitat promet un plaer immediat. Aquesta garantia de satisfacció personal momentània és la que sol activar-nos a tots, però a llarg termini resulta totalment decebedor. El món de la publicitat i el consum és el que millor ha entès els mecanismes bàsics del desig humà. Per certificar-ho, només hem de pensar en els insistents missatges amb els que ens conviden a la compra compulsiva. Compra avui i paga quan puguis, perquè tu ho vals. No esperis a ser feliç. Si em toca la grossa, treballarà el seu oncle. Victòria Camps, catedràtica i professora de filosofia moral i política, ens deia: l'afany per tenir coses, per acumular-les, desplaça l'afany d'arribar a ser una persona capaç de mantenir la pròpia estima malgrat els inevitables desenganys. Com recull el títol del llibre del psicòleg i filòsof humanista Erich Fromm, es tracta de tenir o ser. Quins valors ensenyem als nostres fills? Què ens proposem transmetre com a societat als nostres alumnes des dels centres educatius? No es tracta d'una pregunta retòrica. Consisteix en dissenyar conscientment un projecte realista i ambiciós del model de convivència que creiem desitjable. És veritat, no es pot negar que tenim necessitats bàsiques que ens proporcionen un benestar indispensable, però al seu torn, aquestes necessitats de primer nivell podran permetre'ns desitjar altres valors de naturalesa superior. En conseqüència, ens convé saber a on ens dirigim amb la nostra proposta educativa, és a dir, els principis que han de guiar el comportament de les generacions més joves, de manera que puguin arribar a ser persones responsables i justes. En aquest projecte de formació i desenvolupament dels valors immaterials, la primera tasca ha de fonamentar-se en l'establiment d'aquells que considerem essencials. El treball d'establir aquestes bases sempre serà intransferible. No serveix que ens els donin pensats ja per altres. No obstant això, hi ha alguns que, en qualsevol part del nostre món civilitzat, poden ser compartits. La responsabilitat, la tolerància, el respecte i la humilitat, per exemple, són valors que haurien de ser prioritaris per qualsevol grup social, l'aspiració del qual sigui la convivència. La sensatesa de pares i mares requereix educar els seus fills en els valors que van més enllà dels paràmetres mercantilistes. El nostre sistema educatiu en general haurà de planificar les seves etapes en coherència amb aquest objectiu, perquè el nostre model de vida
demolirà la societat i el món sencer si no clarifiquem i apostem per aquests valors. Valors que ens asseguren no únicament la coexistència, sinó també una convivència digna. En el conegut discurs de Jesús que recull l'evangelista Mateu, trobem una sentència que sembla haver estat pensada per al nostre temps. No aplegueu riqueses sobre la terra, on l'arna i el rovell les destrueixen, i on els lladres entren i la roben, perquè on tinguis la teva riquesa, hi tindràs també el cor. La nostra vida, la nostra i la dels nostres fills, mereix una dedicació més gran i de millor qualitat que la que mostrem. Els nostres majors sempre ens van ensenyar que, en el fons, molt poques coses són importants i dignes de tenir en compte. Són tots aquests valors que proposem, que estem segurs de defensar, però que no arribem a creure'ns. La nostra felicitat i el sentit de la vida únicament els trobem si ens decidim per tot allò que val la pena. Caldrà fer-ho. Descans, seguirem reflexionant al voltant de la docència.